El setmanari patrocina Redacció Berga. Representants del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme i de la Direcció General d'Energia i Mines de la Generalitat concretaran dimarts que ve a Saldes la distribució a Catalunya dels 1,7 milions d'euros de subvencions del programa miner. Una part important d'aquests recursos, uns 600.000 euros, es destinaran al municipi de Cercs per poder urbanitzar i condicionar els terrenys on s'ha d'instal·lar la multinacional metal·lúrgica índia Jindal Stainless Limited. El centre de producció s'ubicarà en els terrenys que hi ha a peu de la C-16, entre l'Eix del Llobregat i la carretera que porta a Sant Corneli. Els ajuts miners es destinen a subvencionar iniciatives per al desenvolupament econòmic de zones afectades per l'aturada de l'activitat minera. L'Escola Santa Eulàlia de Berga ha estat seleccionada per optar al Premi Nacional d'Educació 2009. La preselecció ha concretat una vintena de candidatures arreu de Catalunya, entre les quals es troba aquest centre berguedà. El centre educatiu opta al premi en qualitat de millor centre amb fons públics. Amb aquesta distinció, l'administració valora les millores acadèmiques i pedagògiques experimentades en cada cas. La Generalitat ha creat aquest premi que es concedirà per primera vegada aquest 2009. Els guardons tenen 3 categories i abasten professorat, institucions i centres vinculats a l'ensenyament. El veredicte no es farà públic fins al mes de novembre. L'actuació de la Big Band de l'Escola Municipal de Música de Berga posarà demà a la nit el punt i final al cicle de concerts dels divendres musicals al claustre de Sant Francesc. D'altra banda, aquest diumenge continua el Festival de Música Antiga a Berga amb l'actuació de Forma Antiqua i la soprano Maria Espada, sota la direcció d'Aaron Zapico, que representaran el programa Sopra Scarlatti. Aquest concert serà a 9:15 al claustre de Sant Francesc i, en cas de mal temps, al Teatre Municipal. El preu de l'entrada és de 12 euros i el de l'abonament de 30 euros i es poden comprar a l'oficina de turisme o a la taquilla una hora abans de començar el concert. Recordem que presentant un abonament del Festival de Música Antiga a Berga, l'entrada als concerts dels divendres musicals al claustre és gratuïta. La Patum rebrà aquest novembre el reconeixement oficial com a un dels 10 tresors del patrimoni cultural immaterial de Catalunya i Andorra. L'organització de la capital de la cultura catalana ja ha anomenat els 10 primers classificats a la llista segons les votacions populars realitzades durant els darrers mesos. La Patum està inclosa al rànquing per la seva condició d'obra mestra del patrimoni oral i immaterial de la humanitat. L'acte d'entrega d'aquest reconeixement es farà coincidir amb l'aniversari del Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO.